Hola, benvinguts i benvingudes al curs de Valencià Prepara't. Soc Nela Quiro i en aquest vídeo tractarem els pronoms febles, el complement indirecte. Abans, però, vull indicar-vos que aquest tema està format per 6 vídeos. Aquest mateix que correspondria al vídeo 2, el complement indirecte, prèviament el vídeo 1, que seria la col·locació dels pronoms febles, què són i com els col·loquem, el tercer, que és el complement directe, el quart, l'atribut, el cinquè, aglutina circumstancial i preposicional i, per últim, el sisè, la combinació dels pronoms febles. De totes maneres, us deixaré enllaçats en la caixeta d'informació perquè els podeu tindre a mà i visualitzar-los quan ho necessiteu. Bé, els objectius de la unitat són saber què és el complement indirecte, quines funcions té i les substitucions pronominals. Abans de començar a explicar el complement indirecte, m'agradaria diferenciar què són els verbs intransitius i els verbs transitius. Els verbs intransitius serien aquells verbs que exigissin una preposició al verb, d'acord? I es relacionarien amb el complement indirecte, mentre que els verbs transitius, que els veurem en el vídeo següent, estarien relacionats amb el complement directe i serien aquells que no admeten la preposició a darrere del verb. D'aquesta manera, podíem definir el complement indirecte com el destinatari de l'acció verbal i va unit al verb a través de les preposicions a o per a. I podríem localitzar-lo preguntant-vos a qui o per a qui es fa l'acció. Per localitzar el complement indirecte s'haurem de fixar en el verb. Darrere del verb, si veiem que hi ha una preposició a o per a, és la manera a partir de la qual podrem localitzar el complement indirecte. Pel que fa a la substitució pronominal, quan la resposta a qui fa l'acció verbal és a ell, a ella, a ells o a elles, tenim els pronoms següents. Ací al quadre podeu observar que els pronoms que tenim serien només dos, el de tercera persona del singular per a ell o per a ella, que seria li, i la tercera persona del plural per a ells o per a elles, que seria els. A partir dels pronoms li i els es desglossarien els successius. Aquests successius estan relacionats amb si el verb comença en consonant o en vocal. Si ens fixem en el primer, el li, aquest es manté invariable davant del verb tant si comença per consonant com per vocal, mentre que si el verb acaba en consonant o en vocal, haurem de col·locar el guionet darrere del verb. Per altra banda, quan el pronom és els, es mantindria invariable davant del verb que comença per vocal i per consonant, però si ens fixem darrere del verb que acaba en vocal, hi hauria un apòstrof en el pronom perquè se li deix la vocal, mentre que si acaba en consonant seria guionet los. Un altre aspecte que s'haurà de tindre en compte és que, si us fixeu, en la tercera persona del singular, el pronom que substitueix aquesta persona és els, que els és masculí plural. Aleshores, aquest pronom masculí plural substituirà tant a complements indirectes que siguin femenins i masculins. Veiem un exemple. Acosta el pa a Mercè. Com a Mercè està introduït per una a i és el destinatari de l'acció verbal, l'haurem de substituir per li i no per la, d'acord? No hauríem de dir acosta-la el pa a ella, d'acord? Només li. Mentre que acosteu el pa a les vostres germanes seria un complement indirecte femení, però fixeu-vos, com només el podem substituir pel pronom masculí plural, la substitució pronominal seria acosteu-los el pa. Bé, ja hem acabat l'explicació dels pronoms febles i el complement indirecte. Per finalitzar, si has arribat fins ací, moltes gràcies per seguir el vídeo i si vols continuar millorant i vols preparar-te de manera gratuïta per als exàmens del C1 i C2 de l'adjunta Escola Oficial d'Idiomes i CIACOVA, dona un m'agrada al vídeo i no t'oblides de subscriure't per rebre les notificacions quan pugem nous vídeos. I si tens qüestions, llegim els comentaris. Fins el proper vídeo. Adeu!